Bueno, bé, estem a la Font de Montnegre. Aquí comencem la nostra excursió d'avui. Titu, titum. Bueno, i no miré la otra. I salí. Sap separar. No, no, va venir molt contenta de la cara, eh? Sí. Aquí has d'escriure grup pica d'estat, enamorat, grup pica d'estat. De la natura, no? Sota la data, grup pica d'estats i el nom de tot. No, no, teniu, teniu. Això és el que es fa. No hi ha el boli aquí dintre? Ja voli? Sí, sí, ja voli, ja voli, ja voli. Tot complet, eh? Molt bé, mira. Dos per falta. Espera, espera, que et deixo seure, Ramon. Faràs millor, home. Tu? Home, no. Jo sense unir el que vols que es cregui. O la Luz, tu ves? Tu sí, tu no tens problemes, la Luz Marina, jo no. Jo veo molt bé, però he d'escriure a català o a castellà. No, pots fer un castellà també. No, si vas a tu, prefereixo escriure a català. Per tenir. Pausa per repostar. Esquerra.
ara és el moment de decidir-ho, clar. Una mica no estem aquí, però pot passar. Una monja. L'has ficat? Sí, sí. Ens fotografies? Ens està filmant, l'Enric. Ja encara. Que tens gana? Hi ha molta gent que vindrà a la una, eh? Ojo! I aquí el fotògraf professional. Caure aquí i posar l'ull, eh? Sí, sí, sí. Però si vas baixant, això és un perill, eh? Aquí un altre. Agafa una piedra rosa. És un perro. Això no el trauràs, fotré un cop de cap. Fotré un cop de cap. Ja t'asseguro que sí que el trauria. Amb una pedra, que bé. Ah, ja boira. El 30% de tarda ja boira, però hi ha molta humitat. La roudeda jo els faig. El segle XXI. Faig el cabarró. Parada per dinar al turó gros. Aquesta és la torre de vigilància forestal.